Me feia il·lusió guanyar i no sabia si esperar-me o no esperar-me. L'any passat ja l'havia guanyat i enguany deia, supos que guanyarà un altre, perquè hi ha competència, m'han dit. Jo estava més nerviosa allà que no anar a una classe en tant de nens. No m'ho esperava perquè no sabia qui s'havia presentat, qui no, i estava super nerviosa, però bé, molt contenta. Estic molt contenta d'haver guanyat i de cara a l'any que ve me motiva perquè haurà més nivell i me farà més ganes de seguir escrivint. La veritat jo no m'ho esperava en cap moment i va ser una sorpresa impressionant i me tremolaven les cames, poc més i me caic pel camí i va ser molt divertit i una experiència inolvidable. Jo no m'esperava per guanyar el certamen, ja que dibuixant no és el que millor se m'adona, però estic molt contenta d'haver guanyat i això em motiva a seguir dibuixant i esforçar-me més i continuar dibuixant. Jo, fins en aquell moment, quan vaig entrar dins el Casal de Cultura, va ser una sorpresa veure el meu cartell dins el marc i m'ha sorprès molt i m'ha alegrat i per això estic molt content. No m'esperava, vaig sentir com que el meu cor s'aturava i vaig posar una cara, la sensació d'anar allà caminant i que la gent te miri i de veres no m'esperava. Va ser una sensació super emocionant, m'ha encantat. Jo no m'esperava guanyar el certamen, ja que jo no sé molt d'escriure, però això em motiva a seguir escrivint i seguir provant coses noves i estic molt contenta. És la veritat que no m'esperava guanyar, perquè ja vaig guanyar l'any passat, però bé, quan ho vaig saber em va fer molta il·lusió perquè és la 20a edició del certamen literari. Jo me sento bastant orgullosa d'haver guanyat aquest primer premi i ja que sé que és bastant complicat arribar al primer premi. I estic bastant contenta amb la meva redacció, jo no sol escriure, me va sortir així com així i estic bastant satisfeta amb el resultat que vaig fer.